Descobreixen a Montserrat un manuscrit inèdit d'un poema èpic dels viatges de Cristòfor Colom. Es tracta d'un text del segle XVIII escrit pel diplomàtic portuguès Francisco Botelho de Moraes e Vasconcelos. Jo sempre he pensat que hem estat molt de sort que l'art egipci fos fet pels egipcis i no pels portuguesos, Perquè, si no, la història de l'art seria molt més complicada, Tu imagines? En comptes de piràmide de Keops, seria la piràmide de Carlos Eduardo de Sousa Prado Cardoso Figueira Arantes do Nascimento. Clar, seria molt més xunga la carrera de història de l'art, Totalment. I, clar, i em fa molt riure això de Nascimento, perquè no sé si ara amb això de la percepció dels gèneres definir algú de naixement és atiar l'odi i una forma de violència. Jo què sé, Sí, la troballa és inèdita, segons indica la UB, i es considera d'un gran valor filològic i històric, ja que representa la primera obra èpica escrita en castellà que té com a protagonista la figura de Cristòfor Colom. Obra èpica, saps allò de que a la vida real t'imagines Colom brut i fètid, desembarcant, cagant-se amb tot, fet una merda, renegant rotllo, amb mala hora se'n va ocórrer venir fins aquí, també, saps? En canvi, amb un text èpic o amb una pel·lícula, és un tio ben vestit, amb una gran rialla, acompanyat d'una potent banda sonora, que dius... Es blanqueja tot, sí. Home, tu diràs, o si el tio es devia dir, però qui collons m'ha enredat a mi per fotre'm fins aquí, no? En canvi, amb la pel·lícula del tio ben vestit, allò amb aquells bombatxos, aquella història, i aquella rialla, i aquella banda sonora, aquelles violinades, aquelles trompes, aquell roll, no? Diu la notícia que l'autor va participar en la fundació de l'Acadèmia dels Seus Confiats, entitat precedent de l'actual Real Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, i va fer una aposta literària clara per connectar la gesta colombina amb els valors polítics dels partidaris de Carles d'Àustria. Per tant, vés a saber que hi ha d'històric en tot plegat, però com que avui en dia la veritat és obsoleta, tant li fa. De fet, estic comentant una obra que jo no n'he vist ni les tapes, tampoc. Vull dir que l'important és que totes les animalades que digui la gent capiguen en un reel, i ja està, És com si algú llegís... Clar, és com si algú llegís en un reel que hi ha una empresa més fiable, competitiva i propera que Gasolls Rovira 93 820 777. I que la gent s'ho cregués, la gent s'ho creu tot, saps? Exactament.